Primer de tot, doncs, el nom que dona títol a la proposta de Tot és U, doncs, tenir-lo en compte, no? Que a pesar de la diversitat de les persones, que tots són diferents, doncs, en el fons hi ha una cosa comuna, no? Que tots més o menys podem tenir notícia, i és tenir-ho això molt més en compte, no? Una altra cosa que poso és que el que en diria jo sortir-se de l'ara, no? Que normalment les coses bàsiques tenen un lloc i si s'estira molt la cosa hi ha molta tensió i tendeix a anar al seu lloc corresponent, no? A el que s'entén com a sentit comú. Llavors, quan les coses es desplacen molt, doncs arriba un moment en què es poden trencar o que es poden tornar al seu lloc, no? Llavors hi ha això que dic una mica de sortir-se de mà. I una altra cosa que jo considero bàsica és l'assemblea, no? Construeix teixit vertebra i és la manera d'avançar sobre un substrat, encara que és lent, sobre un substrat fort. Normalment en el 15M, en les assemblees que s'han fet als barris, hi ha una trobada que se'n diu la coordinadora, on intentem això, no? Però a part d'això serien unes persones interessades en estendre l'assemblea, que per exemple si és un barri, doncs anunciar tot un barri i així anar baixant, o començant des de la llar i anar baixant des de l'escala, des del tram de carrer. Tot això que sembla tan utòpic, però que jo doncs hi tinc molta confiança. Si es donen unes condicions favorables, hi pot haver un moment en què aquesta consciència de canvi pugui prevaldre i llavors començar una acció més forta, no? Que poden ser moltes, jo no sé quines, però per exemple la desobediència civil, fer-se nous camins, tot això doncs creant, clar, primer, abans que passi tot això i abans que hi hagi una assemblea també normalment fa falta un cert caliu, no? Perquè ja està comprovat que si no hi ha una certa predisposició, un cert caliu, tampoc no es dona el que s'espera. L'ajuda entre tots d'aquest possible avançament, no? Que no serà sols un projecte o una persona o unes persones, sinó que serà com amb les assemblees que jo veig que vam anar a ocupar la terrassa d'un bar de la plaça del Forat, que hi havia taules i no estava, al principi no es volia perquè és un joc per jugar i tal, i va venir el responsable i ens va dir, doncs aquí em tinc que dirigir per mirar d'entendre's, no? I li vam dir, doncs tens de dirigir a tots, no? I llavors doncs ens ho parlem, ens ho fem i algú sortirà, no? Llavors jo crec que és entre tots en què des d'aquesta avançada podem fer-ho aquest canvi.